tancament d'aquesta presa de Kherson, les conseqüències que pot tenir sobre la guerra, com l'aigua es pot utilitzar també com a arma, i el que pot passar, per exemple, el que dèiem, a la central nuclear de Zaporizhzhia, perquè les centrals nuclears també, l'alimentació de l'aigua d'aquestes centrals estaria en joc. Bon dia i benvingut. Bon dia. Quines conseqüències pot tenir això? Jo ho has dit tot tu, eh? Bueno, és una central que des del punt de vista elèctric no és molt gran, són 315 megawatts. El problema principal, òbviament, és la inundació que causa aigües abaix, perquè s'està fent servir per regular el riu Níper, que és un riu capdalós. I aleshores jo crec que té bastant a veure amb l'intent d'evitar la contraofensiva ucraïnesa. El problema és que, efectivament, aquesta, a part de l'aigua per beure la gent, i per tot el que són els conreus, s'estan fent servir molta aigua per refrigerar la central de Zaporizhzhia, que aquesta sí que és molt grossa, i aquí, a més, hi ha un problema d'estabilitat d'aquesta central, perquè ja està molt malmesa després de tot el que han passat tots aquests mesos. I això sí que és molt perillós, perquè la gent moltes vegades no entén que la central nuclear, tot i que estigués aturada, s'ha de mantenir la refrigeració durant molt de temps. Sí, clar. Inundacions com a arma de guerra, aquesta aigua, i a l'altra punta del món, la sequera. Com pot afectar la sequera, i d'això també teníem ganes de preguntar-t'ho, el canal de Panamà? Pues el canal de Panamà, que fa molt poc van fer una ampliació, i el canal de Panamà fa servir molta aigua dolça, que té els llacs, i és una zona que hi ha molts llacs, hi ha molta aigua normalment, però està patint una situació de sequera, i ara resulta que hi ha vaixells que pel seu carat ja no poden entrar. No poden entrar perquè no poden travessar el canal, perquè no hi ha prou aigua. De quants vaixells estem parlant i quines conseqüències ha fet que el trànsit marítim pogués quedar aturat o restringit? Perquè estem parlant d'aturar-lo o quedaria tancat? No deixen entrar. No deixen entrar, o sigui, tancat. Clar, perquè és que t'arrisques que es quedi allà aturat al mig, que toqui fons, clar. Estem veient imatges, és impossible aquí transitar, impossible absolutament. Ho estem veient, està tot absolutament sec. Bueno, la zona del canal no està tan malmesa com això, és la zona que està al voltant. Però, clar, evidentment, el problema que tens és que ara hi ha determinades embarcacions, sobretot els grans containers, que no poden travessar aquest canal. Aleshores, clar, l'alternativa quina és? Doncs fer tota la volta per Sud-amèrica, que no és gaire agradable. Per tant, això té, Antonio, conseqüències sobre l'economia a nivell global. Quins poden ser els sectors més afectats? Però en general, tot el que és el comerç, però pensem sobretot, afecta moltíssim a la Xina, perquè a la Xina les exportacions cap a Europa poden passar per dos llocs, o pel canal de Suez o pel canal de Panamà. Sobretot, a Xina l'afecta molt de cara als Estats Units i el que és la costa est, òbviament. Aleshores, jo penso que afecta una mica a totes les manufactures i també afecta molt el comerç de matèries primeres, i no oblidem una cosa molt important, el petroli, perquè hi ha un flux de petroli brutal d'un costat a l'altre del planeta, amb la qual cosa encara produirà més encariment del combustible, del petroli i del carbó de tot. Amb totes les conseqüències que ja sabem que això ha tingut. Fes-nos, ja que hem viscut el Dia Mundial del Medi Ambient, fes-nos una mica de repàs de les conseqüències de les diferents alteracions climàtiques que està havent-hi. Bueno, estem patint un any particularment dolent, un any molt d'extrems, no? Hem vist molts incendis al Canadà, penso que s'han cremat uns 25.000 quilòmetres quadrats, no hectàrees, quilòmetres quadrats, que en una zona que no està acostumada a aquestes temperatures. Al Vietnam s'ha marcat les temperatures més altes de tota la història, ja a la vora dels 50 graus, que ja són temperatures que comencen a ser incompatibles amb la vida humana. Al Japó hi ha hagut més de 200 esdeveniments de pluges extraordinàriament fortes que han causat grans destrosses. És una mica això, el monsó no ha arribat a l'Índia quan havia d'arribar, al començament del mes de maig, en la qual cosa afecta totes les collites i el resta de tal. I aquí a Espanya i a Catalunya ja estem veient el que està passant. Sí, per exemple, les pedregades d'ahir de la C-16 que van deixar tota l'autovia absolutament negada, intransitable. Clar, són fenòmens meteorològics més extrems cada vegada. És una mica el que està passant. Aquest any s'està caracteritzant per molts extrems, i a més no oblidem que la temperatura a la superfície del mar, sobretot l'Atlàntic Nord, està en valors que no s'havien vist mai. En tota la història no s'havia vist mai, en tota la història de les medicions per satèl·lit, que són les que tenim, no havíem vist mai aquests valors de temperatura, i això, per exemple, afavoreix aquesta tempesta Òscar que està arribant cap a la zona oest d'Espanya, que passarà per Canàries també, que s'està combinant amb el que es diu un riu atmosfèric, amb la qual cosa porta una càrrega d'aigua brutal, i aleshores va fer unes descàrregues que aquí afectaran una mica, ja ens interessaria que plogués una mica més, però sobretot el que és l'oest d'Espanya, això caurà moltíssima aigua. Clar, però vull dir que tot aquest panorama tan catastròfic que estem explicant, això s'ha d'abordar políticament, s'han de prendre decisions valentes. Per exemple, la Unió Europea què fa? Bueno, la Unió Europea està... Quiero y no puedo, no?, que es diu, no? Està en una situació que, per una banda, són conscients que han de tenir més ambició i al mateix temps s'està reclamant
una dulcificació de les mesures mediambientals. Macron ho demanava l'altre dia i a nivell de la Unió Europea s'està plantejant. No? Però al mateix temps, en aquestes contradiccions internes que està, ara fa dues setmanes hi va haver un congrés sobre decreixement, bueno, postcreixement, i que a més va inaugurar la presidenta de la comissió, la Rosa von der Leyen i demés. I allà pues, es va parlar clarament de que l'única sortida que tenien realment era que els països molt rics, com el nostre, pues, havien de rebaixar el nostre nivell de consum per realment tenir alguna opció de sortir-nos d'aquesta. Però hi ha aquesta cosa de que no ens atrevim a posar fil a l'agulla i dir bueno, és que cal més, no és només posar renovables, que també, sinó que a més han de fer més canvis i més profuns, i ningú no vol acceptar per les conseqüències econòmiques que té. Clar. És a dir, hi ha una, com una mena de disjuntiva que és o decreixement o escalfament global? Jo crec que sí. Jo penso que hem arribat a un punt que sí. O sigui, realment és, ho acceptem, que sobretot el que són els països opulents, perquè evidentment els països pobres... Anem a concretar el decreixement, doncs. Antonio, què vol dir decreixer? A dia d'avui, tal com estem, com vivim, i vaja, la societat com la tenim organitzada, muntada, que sortim d'una pandèmia que no ho podem oblidar, perquè també estem en un moment a nivell turístic, per exemple, ja ho veus com estan les ciutats atractives, com és el cas de la ciutat de Barcelona, tot a tope, hotels, restaurants... sembla que no hi hagi demà. Sí. Que potser no hi haurà demà, eh? Si continuem així, alerta. Però en qualsevol cas, de créixer, amb què es concretaria en les nostres vides quotidianes? Al final, de créixer, el que té a veure és el créixer el consum desenforat d'energia i matèries. No significa de créixer el nostre estàndard de vida. El que sí que implica és treballar d'una manera molt diferent. Aleshores, relocalitzar feines, producció, no apostar pel producte que ve de la Conxinxina, sinó per un producte de proximitat, i sobretot intentar minvar tot l'impacte a nivell de consum de matèries. No? Són coses que ja s'han dit moltes vegades, pues, allò de compartir cotxe, el tema de, bueno, de que tot el que comprem es pugui reparar, que ara moltes vegades no es poden reparar, és allò d'usar i llençar. És a dir, fer uns canvis que tenen unes conseqüències econòmiques importants i que per això no es vol abordar, però que són fonamentals si tenim una limitació d'accés a l'energia i als materials i, a més, no volem fer més mal bé el medi ambient. Potser s'haurà de donar ajudes als tècnics que reparen electrodomèstics de manera que en el que és la seva feina per intentar-te arreglar una bugia d'un petit electrodomèstic, no ens surti un ull de la cara, que aleshores ens compensi més comprar un electrodomèstic nou. Bueno, i canviar el disseny, perquè els dissenys tal com estan fets no ho permeten. No ho permeten, efectivament. Antonio, moltíssimes gràcies pel teu anàlisi de la situació a nivell global, de totes les conseqüències també, com estàvem comentant en començar, de la guerra d'Ucraïna. I ara marxem